Doncs hola, amics. Jo estic una mica com l'Anna, encara estic contagiat del Nadal, d'aquest temps d'amor, de família, d'amistat i, sobretot, d'il·lusions. I és per això que avui parlarem d'il·lusions. Il·lusions òptiques. Fantàstic, M'ha quedat molt bé. Que són les il·lusions que tenen els tios que venen ulleres. Exacte. És a dir, la il·lusió d'un òptic és que entri un tio que està a punt de quedar-se cec amb allò, les ulleres de cul de got, que diu, això m'arregla tot el mes. Això és una il·lusió òptica? No, és una il·lusió d'òptic, no confonguem. Una il·lusió d'òptica seria una percepció errònia de la realitat. Una cosa que ens semblem que veiem d'una manera, però que no. Sí, exacte. Bueno, això seria d'un altre tipus, però vindria a ser això perquè ens entenguem. Poden haver dos tipus, poden ser fisiològiques, que són degudes a una estimulació excessiva dels ulls o del cervell, com per exemple estar mirant una llum una estona, estar mirant fixament un punt, i us sonarà a tots l'exemple que veurem ara, que és un clàssic que haureu vist pel món. Per exemple, us quedeu mirant aquests puntets que hi ha aquí a la vora del nas, per dir alguna cosa, durant mig minut, en acabat tanqueu els ulls i gireu el cap enrere i es veu que es forma el cap de Jesucrist, monstre i senyor, i ho veieu aquí en forma d'il·lusió. Això és perquè heu estat fixant la vista una estona allí i es crea aquest tipus d'il·lusió que es diu fisiològica, com hem dit. I després hi ha un altre tipus que es diu cognitiva, que seran les que veurem més avui, on intervé el nostre coneixement del món i la nostra experiència. És a dir, que estem influenciats per el que nosaltres ja hem vist abans o per el que ens sembla que hauria de ser el correcte. I això és el que ens focalitzarem avui una mica, valga la redundància. Per exemple, tenim aquesta mítica que és la foto de la figura de Rubin, més o menys es diu, on si et fixes veus dos caps que estan mirant-se, però també si et fixes i segons com t'hi fixis s'hi veu una copa. Molt bé, dius, ai, quina cosa, no? Perquè tu et sonen les dues coses i dius, ara ve una, ara ve una altra. I després tenim una altra, que és aquesta de les vies, on tu dius, la ratlla de baix groga és més curta que la de dalt. Doncs no, són iguals. El que passa és que tu tens, al teu cervell tens la idea de la perspectiva d'aquestes vies, diguéssim, i et sona que el que està més lluny, com ho veus així més juntet, te sembla que sigui més gran en aquest cas, però en realitat no ho és. Si tiréssim unes línies veuríem que són iguals. Doncs això són percepcions, il·lusions cognitives. Aquestes il·lusions s'ha de dir que no estan sotmeses a la voluntat, és a dir, ara dius, jo això no ho vull veure, ara ho vull veure, és allò dels estereogrames aquells dels llibres aquells de 3 dimensions, ara vull a veure-lo, i no ho veus. Que més d'un va deixar la vista allí. Sí, exacte, encara ho estan mirant ara. Doncs no està sotmès a la voluntat, sinó que te surt perquè ve de dintre del teu cervell, i també varia depenent de les persones, depenent de l'agudesa visual que tinguis, si tens una mica de daltonisme, d'astigmatisme o algunes deficiències de la vista. I sense més preàmbul teòric, anem a passar una mica a la pràctica, i el que faré primer és ensenyar-vos un parell de fotos. Anem a veure aquí un tauler d'escacs amb una sombra i amb una figura, aquí, ara se m'ha anat, com se diu això, un cilindre. Un cilindre. I tenim aquí una A i una B, i vosaltres direu, molt bé, la A és un quadre negre d'aquests escacs i la B és un quadret blanc. Sí, senyor. I què diríeu si us dic que no? Que si ara veiem i juntem una línia del mateix color entre els dos llocs, resulta que són del mateix color. Perquè això ho has pintat en Photoshop. No! Tornem enrere, si és possible. Tira la moviola. Si us fixeu, mira, veus? Ara sí que els he vist iguals. Tornem enrere. Flipat, Veus? Aquí el que ha passat és que com que veiem aquesta sombra i com hi ha una regularitat que per nosaltres és coneguda, aquests quadres, doncs associem la idea que toca això, però en realitat no. Hi ha la sombra i el color és igual que el que hi ha dalt, però no ho veiem. És curiós, Jo aquesta no la vaig veure, Fins que no vaig veure la ratlla no vaig veure. I fins i tot la A i la B, si podem tirar la moviola enrere... La moviola. Tira la moviola. Aquí les veuríem de diferent color. És a dir, tu diries que la A és més fosca que la B. És que més toca ser de diferent color. Doncs no, són del mateix color. La lletra. Però si tu mires... La lletra no toca, no toca, però bé. En fi, aquesta és una. I parlant d'escacs, anem a veure un altre més escacs que també us farà molta gràcia. Anem a veure el començament d'un vídeo, encara no el posarem en marxa. I si veieu aquí, veiem un tauler d'escacs, per dir-ho d'alguna manera, hi ha més quadres dels que toquen. Vist per un borratxo, potser, no? I se'n va, la part del centre se'n va cap al mig, però en canvi ara, si veiem, li apliquem una corrent d'aire en aquest cas, veieu que s'estan anant aquestes peces de paper petitones que hi havia, col·locades estratègicament, i que en realitat el quadre d'escacs, per dir d'alguna manera, era correcte. El que passa és que com havien col·locat aquestes peces es veia deformat, que no és fantàstic? Molt. És increïble. És escalfredant.
Calfredan, molt bé. Molt bé. Tu pots treballar a TV3 com a assessora lingüística sense cap problema. Hi ha d'haver-hi un cafè. És un restaurant Calfredan. Calfredan. Molt bé, heu quedat de pasta moniato i heu dit, ostres, això del YouTube no te'n pots fiar. Doncs ara, jo mateix, aquí en VIP i en direct, que es diu, us vaig a demostrar un parell d'il·lusions òptiques més que ens faran veure com tenim habilitat per descobrir els límits entre les formes, però en canvi no tenim tanta habilitat per descobrir el que són les tonalitats. Te puc fer un incís? Incisa. És a dir, dius, la gent dirà que això del YouTube no te'n pots enfiar. En canvi, s'enfiaran d'un tio que surt per la tele i diu aquí en VIP en direct. I que també és possible que després ho vegin pel YouTube. Clar, i ritzem el ritz. Et pots fiar d'un vídeo del YouTube que diu que no pots fiar d'un vídeo del YouTube? Això quedaria fora de la nostra explicació d'avui, però podem parlar-ne un altre dia. Molt bé. Un cop fet aquest incís, anem a passar a veure això. Aquí, com veieu, tenim un paper on hi ha una sèrie de rombos i com veureu clarament... Mira que t'apareix per aquí. Ai! Una il·lusió com veieu òptica. clarament, els de dalt són més foscos que el de baix. Val? Dius, clar, que els d'aquí baix són clarets i els d'aquí dalt són foscos. Però què me'n dieu si us dic que tots són iguals? Perquè jo tinc aquest altre rombo... Jo et diré que és mentida. Si jo el fico aquí dalt, amb una mica de traça, veureu que sí, que realment correspon amb aquests d'aquí. Sí, i tant. Vale? Però si el passo aquí baix, dius, ai, Oh! també és igual. Si el passo aquí, va tu a relisto. Doncs sí, realment, tots els quadres són iguals, l'únic que estan degradats de més claret a més fosc, i com que aquí hi ha aquest espai en blanc, el nostre cervell té la tendència a veure aquests d'aquí com a més foscos que els que estan a baix, que no tenen la part blanca. Ah, carambes. Què us sembla? Fantàstica. Si ara ho poses sobre un foli en blanc, els veuràs més foscos? Possiblement no els vegis tant... els vegis més bé. Es nota més la diferència, no? Es nota un pèl més. Però en canvi ho fiquem així i clarament dius, aquests són més foscos que els de baix. Me deixes garrativat. Jo també estic garrativat. Però encara n'hi ha més! Encara quedareu més garrativats perquè tinc aquest paper. On clarament... De cada garrativat només de que tinguis aquest paper. Aquest paper. Imprès a color. Sí. Injecció de tinta. No escatimem medis aquí. Doncs bueno, aquí veiem clarament 4 colors, però si jo agafo aquest llapis i us el poso aquí al mig... Ara en veurem 3. Què ha passat aquí? S'han tornat iguals. El cerebro no s'enganya, amigos. Si el passo aquí... Maldito cerebro. Què passa? Tornem a veure aquests colors com a iguals. I aquí no els poso perquè ja ho he fet una mica malament i es nota una mica més, però encara també podria colar. Si fiquessis 3 llapisos seria un sol color. Home, doncs mira, no ho he provat, però és possible. Té prou, jo tinc un bon. Potser no, perquè ja n'hi ha massa tonalitat pel mig, però, mira, sí que ho sembla. Què us sembla? Molt bé, molt bé. És increïble, d'avui estic... Ets un crac. Doncs bueno, això demostra que, com deia abans, el cervell té certa habilitat per delimitar el que són les formes, veiem bé les ratlles que separen, veiem bé els rombos, però en canvi les tonalitats, a la que li posem un petit impediment al mig, doncs ja costen més de veure. Què us sembla? Me deixes de pasta de moniato. Sí? Doncs encara us quedareu més, perquè si us heu fixat, potser quan hem començat la secció heu vist que tenia aquí el petit amic, em tens intrigat amb aquest dragó, drac. I que és com un drac, això. I que us pot semblar un drac aquí, un retall de paper, de fet ara veurem la forma que té, però que, si ara ho està enfocant la càmera, veureu que aquest drac té la fantàstica propietat de que us mira tota l'estona amb mirada intimidant i terrorífica. És la Gioconda que dius, ai, quina por, dragón! És la Gioconda. Doncs bueno, això en realitat, ara si ho mirem com està feta aquesta peça, és un retall, simplement està doblegat de forma adequada perquè et sembli i que et faci aquesta petita impressió. I dius, ai, doncs molt bé, molt bonic. És una il·lusió i és òptica. Tot això, les il·lusions òptiques, ho podeu buscar per internet, n'hi ha moltíssimes, és inacabable i de fet és un tema que també s'estudia molt. I també han fet servir alguns artistes a la seva obra. Per exemple, sonaran molt les obres d'un home que es deia Mauritius Cornelis Escher. I tant. Si no us nota, Escher Pintor. Si no us sona, de seguida que veieu un dels seus retrats, us sonarà. Aquesta mítica pintura de les escales que no van enlloc. Que també vareja una mica. Sí, exacte. Si te'l mires de prop, dius, ostres, què està passant aquí? Que fa que percebis la realitat de manera una mica estranya. I si veiem l'altre dibuix, doncs és una cosa una mica semblant. Si us fixeu, hi ha un salt d'aigua. Hi ha un salt d'aigua que el que fa és que torna a pujar cap dalt, cosa que sembla que en la realitat no podria passar.
Hi ha el molí, hi ha la cascada, per dir-ho d'alguna manera, el salt d'aigua, i dius, ai, si torna a pujar, com pot ser això? Doncs no pot ser. Doncs això el que feia Eicher era basar-se també en aquestes petites il·lusions òptiques. Il·lusionista. Molt bé, i si heu estat mirant això i casualment fa una setmana, la setmana passada vau estar mirant el programa de 4 que es diu L'Hormiguero, podreu dir, ostres, aquest del Dani s'ha copiat. Bueno, us podria fer pensar això, us podria fer pensar que en realitat què faig jo aquí quan podria estar a L'Hormiguero, Clar, també és veritat. També dius, hauria d'anar amb una bata i fent bogeria, disfressant-me de dona. Bueno, i aquí estic més dignament, entre cometes. Home, entre cometes, entre cometes. Sí, exacte. Però bueno, en realitat el que passa aquí és que, bueno, com sempre, quan mires coses d'internet, el que passa és que normalment també les mires amb més gent i, diguéssim, la xerrada d'avui està una mica basada en un article d'una web que es diu fogonazos.es, que us recomano ja, i a banda he agafat altres coses d'altres llocs. Suposo que els amics del Formiguer, des d'aquí envio una salutació afectuosa, per dir-ho d'alguna manera, doncs també s'ho han mirat d'allà, coses que passen. Com us deia, fogonazos.es, i aquí baix veiem altres webs on hi ha més informació, com per exemple ilusionesoptiques.org i coolopticalillusions.com, on podreu trobar més informació, a més de a la Wikipedia, com sempre. Molt bé. Doncs bueno, això és tot per avui. Hem de dir que